hem lograt que docentes firmes de la província sol·liciten la seva adhesió a esta marca. Crec que aquest fet ja és un motiu per estar satisfets. Pensem que projectes que van néixer en objectius similars en altres territoris, per exemple el de Castilla i León, que va ser un referent per al nostre projecte, va lograr alcançar les 200 peticions quan feia més d'any i mig que estava funcionant. El fet de que hagi despertat l'interès pues és fruit de les ganes que el sector agroalimentari de la província té de poder trobar un recolzament que li servisca per a ficar en valor el territori, per a revaloritzar els productes i per a obtindre una major rentabilitat per part dels productors.